La Universitat de València aposta per facilitar i potenciar la inserció d'estudiants, estudiantes, egressats i egressades al món del treball. El món laboral està experimentant profunds canvis en plena societat del coneixement. Canvis que suposen nous reptes en la incorporació al mercat laboral. Per aquest motiu, a UB Ocupació ens hem proposat derrocar aquest mur i al seu lloc construir un pont perquè ambdues parts es troben i fer realitat el nostre principal objectiu: la integració exitosa de l'estudiantat a la cultura de cada organització. Acompanyem l'alumnat des del principi perquè siguin conscients de les seues pròpies aptituds i aspiren a llocs concordes al seu perfil. UB Ocupació ofereix el servei d'acompanyament a l'alumnat en la seva transició al mercat de treball, a través de la formació i l'adaptació als processos de selecció al món del treball, empreses, administracions i organitzacions socials. UB Ocupació els ofereix ofertes de treball ajustades als seus estudis per enfrontar-se a un món global i canviant. Els fòrums d'ocupació que anualment organitzem als centres són la millor opció per a començar a establir contactes per avançar en la inserció professional. Un punt de trobada entre organitzacions compromeses amb un treball de qualitat i estudiants, estudiantes titulats i titulades amb un nivell de formació d'excel·lència. Són moltes les empreses, organitzacions i joves que han confiat en nosaltres i que poden contar les seues experiències positives. Unes històries d'èxit que ens motiven a seguir treballant pel començament d'un futur brillant.